L'Izaskun explicava això, que, que jo coneixia l'alcaldessa, la de Colau, i coneixia el, el Joan Serra. La, la relació amb tots dos és pràcticament professional, diguem, i, i avui em fa molta il·lusió ser aquí. Això es diu sempre, em fa molta il·lusió presentar el llibre del Joan, però avui, jo diria, per un, per un motiu que va més enllà del, del tòpic, diguem. No? Amb el Joan teníem una història una mica negra, amb les presentacions. Uh -huh. El Joan va escriure l'any 2008, el gener del 2008, ho va publicar amb el Miquel R, un llibre també, ara llibres, eh, que es deia Tota la veritat sobre la plataforma per Catalunya, que era l'ultradreta o l'ultradetà, el Josep Anglada, el descobert. Uh, em sembla que era a principis de març, hi havia una presentació a la Tralla, a Vic, que em van demanar si la podia fer jo, jo vaig dir que encantat. I aquell dia ETA va assassinar Isaías Carrasco, un regidor a Mondragón, i jo vaig haver de fer un programa especial a TV3 i no vaig poder anar a la presentació. Passen els anys, passen vuit anys, escriu un llibre sobre l'Ada Colau, el Joan Serra, i em demana de fer la presentació. I la presentació es havia de fer fa tres setmanes i estava tot lligat i aquell matí hi van haver els atemptats a Brussel·les. I es va suspendre, evidentment, la presentació. Per tant, avui entendreu que hi hagi un motiu especial d'alegria, diguem, per, per poder fer aquesta, aquesta presentació. Gràcies. Eh, em fa il·lusió també presentar un llibre en el qual la protagonista és la de Colau. Jo explico eh, en el pròleg que em vaig trobar una cosa el 15 de juny, dos dies després eh, del que ella fos proclamada alcaldessa de Barcelona. Estava al Teatre Bars, en una sessió, en una, una conferència, una xerrada, entre Iñaki Gabilondo i Artur Mas, i em va venir una dona des de lluny, o sigui, jo estava en aquella fila d'allà, doncs ja assenyalant-me des d'aquí, i em diu, és culpa teva. Es va anar acostant i jo dic, el què, senyora? És culpa teva. I diu, el què? Lo de la Colau? És culpa teva, de la Colau. Bé, eh, aquella senyora, com, com fem molts de nosaltres d'altra banda, buscava explicacions senzilles a realitats molt més complexes, diguem. No? L'explicació senzilla era dir, tu vas fer un convidat a mà de Colau, per això Ada Colau ha guanyat les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, no? De la mateixa manera que diem, ah, l'independentisme TV3 o eh, el fenomen Podemos és la sexta, diguem, no? I ens quedem tan tranquils i així ja entenem coses que són una mica més eh, complicades d'entendre. De, per tant, des d'aquest punt de vista també també em fa il·lusió. Aquest és un llibre important, jo crec que és un llibre, és un llibre molt, molt important, aquest que tenim aquí. És un llibre que, que és l'únic que l'alcaldessa ha accedit a col·laborar, ha accedit a parlar amb el, amb el seu autor. N'hi ha un altre de publicat, del, del Xavier Fina, que és un retrat des de, des de fora, diguem un retrat de, dels primers mesos de mandat des de fora. Uh, i n'hi haurien pogut haver, i segurament n'hi haurà molts més, diguem, n'hi no? haurien pogut haver molts més, expliquen que ha tingut altres ofertes, jo mateix puc explicar aquí que vaig tenir una oferta per escriure un llibre, uh, de moment he dit que no, però no, escolta'm, ja, ja ho veurem. I, I també has tingut una altra sort, alcaldessa, que és que no, no vens del món periodístic, perquè mira, Carles Puigdemont, el president de la Generalitat, ve del món periodístic, quatre llibres d'aquest Sant Jordi, eh? quatre amics que escriuen quatre llibres sobre, sobre el president Puigdemont. Parlarem d'això, sobretot avui el que es tracta és de... de jo intentaré animar una mica aquesta, la, la conversa entre, entre l'autor, entre retratista i retratada, diguem, per explicar una mica com s'ha fet aquest llibre. I prometo anar per feina perquè m'han dit que a les 20.45, a tres quarts de nou, em sembla que hi ha una sessió al Verdi, que tothom vol anar, no? És una pel·lícula al Verdi o alguna cosa així, em sembla. Per tant, anirem per feina. Només dues coses... Molt ràpides del llibre, molt amb la línia del que deia la Isaskun. Uh, aquest és un llibre periodístic, és un llibre fet per un periodista. No és un llibre d'un fan de l'Ada Colau, ni és un llibre d'un detractor de l'Ada Colau. És un llibre d'un periodista que està, explic... està acostumat a explicar les coses en presses, com fem tots els periodistes, en aquest cas a les pàgines del diari Ara, i que de tant en tant vol frenar, com va fer en el seu moment quan escrivia les pàgines del 9-9 amb el cas de... de Josep Anglada, vol frenar i vol dir... Per què? Per què ha passat això? O si sigui, com pot ser que jo, quan era cap de societat del diari, estigués seguint l'actualitat de, de la plataforma dels afectats per la hipoteca i veia una noia amb una samarreta verda allà, com pot ser aquella noia que jo veia allà? Ara, sí, ara que jo estic a la secció de política, sigui l'alcaldessa de Barcelona, què ha passat aquí? Ho podem, podem parar un moment i intentar entendre-ho preguntant a la persona i preguntant a moltíssima gent del seu entorn a veure què és el que ha passat. Hi ha molta informació en el llibre, és un retrat, jo crec que, que tothom hi podrà trobar moltes coses, tant de la persona com també del moviment. Una cosa jo crec que no s'entén sense l'altra. No? El moviment no s'entén sense l'Ada i l'Ada no s'entén sense tot el moviment que, que hi ha hagut. I també un retrat més personal. L'altre dia em trobava, em vaig trobar una germana de l'Ada i em va dir, escolta, diu, que ha escrit això? Diu, sap coses de la meva família que jo no sabia. Ara aclarirem a veure quines. Per tant, us demano, eh, Ada, Joan, si voleu pujar. Bé, bona tarda. Bona tarda, alcaldessa. Bona tarda, Joan. Bona tarda, Albert. Bona jo, escolta'm, uh, m'agradaria que fossiu vosaltres que parléssiu i una mica l'entrada seria, Joan, per què l'Ada i Ada per què el Joan? Si, si vols començar és a dir per què a ell li vas dir que sí i a altres no. Doncs, doncs uh, la veritat és que no no, no, no vaig dubtar sobre la persona en la mesura en què... O sigui, vaig dubtar per un moment si volia no, col·laborar amb un llibre, que això sí que t'ho preguntes. Però és veritat que ja, ja m'havia passat que amb, amb molts anys d'activisme, i això no havia parlat amb el meu company, amb, amb l'Adrià, que hem, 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 recorregut no, bona part del camí junts, des de la Fundació de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca fins a, a l'Impuls a Barcelona en Comú, i, i quan vius molt intensament el moment i les coses que fas, és veritat que tens poc temps per reflexionar-hi i, i per escriure-les, no? i sovint passa que vius molt intensament i gairebé oblides perquè hi ha tanta intensitat que no et dona temps a pair moltes de les coses que vius. No? I això és veritat que al llarg dels anys et va passant i vas veient que després val la pena que quedin no? testimonis i, i reflexions i explicacions de, de coses importants que, que, que s'han viscut col·lectivament. No? I, i sobre per què el qui, doncs és veritat que amb això no, no vaig dubtar, malgrat que no tenim cap relació personal amb el Joan, no? potser la tinguem en el futur, però ara mateix fins avui, fins al dia d'avui no l'hem tinguda. No ens coneixíem. No ens coneixíem, de fet ens vam, ens vam conèixer a la campanya, no? a la uh -huh. campanya perquè ell era el periodista que ens seguia i sense que mai tinguéssim cap, cap relació específica ni concreta al llarg de la campanya, però jo sí que és veritat que, bueno, que ens hi vam fixar en general com vam agrair que va fer un esforç de seguiment rigorós i això vull dir que també ens va criticar com tothom, només mm -hmm. faltaria, no? això també forma part del periodisme i de fet no molesta la crítica, però és veritat que així com bueno, doncs quan nosaltres érem tan nous també, no? eh, doncs hi havia mitjans que desconfiaven bastant de nosaltres o que ens traien molt petitons, molt petitons, és veritat que en el seguiment de l'ara no? Doncs vam, vam, trobar una constància i un rigor i jo crec que això s'ha de premiar també no? I, i, i aleshores, quan penses que el que t'interessa és que es relati el que està passant, no? per bé i per mal, doncs, no vaig dubtar de que era una veu periodística. No? Per tant, llavors, un dia, entre tot el tragit, tota la moguda dels de primers <laughs> mesos de l'Ajuntament, un dia veus que l'agenda eh, té en Joan Serra diària... Bueno, ho vam comentar amb l'equip d'alcaldia, no? que alguns estan avui aquí també, i, i de fet això vam dir, doncs vinga, doncs vinga li diem que sí. Tu com recordes aquest moment? El primer contacte és amb en Manu Simarro que també havíem tingut contacte durant la campanya i li trasllado la voluntat d'intentar explicar això, com deies tu, amb una mica més de pausa, entrant a l'Ajuntament a les entranyes de l'Ajuntament no? i en Manu em diu, crec que l'ADA no és el que vol fer ara mateix tenia altres ofertes editorials tenia una feina jo crec que inacabable per fer un Ajuntament per pilotar moltes coses a descobrir però em vaig anar de vacances i al tornar de les vacances eh, tenia un whatsapp d'en Manu Cimarro eh, que em deia mmm, potser és que sí. I ho vaig interpretar com un acte de confiança, un acte de confiança que després l'Ada em va demostrar durant tots aquests mesos, obrim -me les portes del seu despatx i, i parlant amb una cosa que jo li agraït repetidament i a vegades em faig molt pesat amb això, que és parlant amb molta sinceritat, amb molta franquesa i amb molta proximitat, no? que és una cosa que, que fa que aquest llibre sigui possible tal com s'ha escrit. No? Però, per tant, el que et diu que sí és Manu Simarro amb un WhatsApp o hi ha una trobada en la qual d'alguna manera li demanes formalment? Mm -hmm. Li demano formalment després que diguéssim, sàpiga la voluntat de prestar en al projecte. I la primera trobada que fem al despatx de, de l'Ajuntament serveix ja de primera sessió. I recordo que que em va explicar amb aquestes paraules més o menys per què havia dit que sí. Recordo que va pronunciar les paraules que havia fet una campanya, un seguiment de la campanya periodísticament justa i honesta. A mi em va semblar que allò em feia doncs, cert amor perquè no sé com ho havia d'interpretar. Després vaig pensar, i és una de les coses que explico a la introducció, que algú que havia fet el que havia fet al capdavant de la plataforma de factats per la hipoteca et digui que el treball que has fet és honest i just, doncs vaig pensar que era un acte de confiança. No? I tot va començar a em va demanar una sèrie de coses. La, la que recordo principalment és que no utilitzés la informació eh, que aconseguís durant aquests mesos de treball a, a l'Ajuntament per utilitzar-lo al meu diari. Vaig complir la meva paraula i ella es va portar de, de, forma sensacional. Vaja, no, no era possible aquest, aquest treball sense la seva col·laboració. La Izasco ha dit dues coses que, que m'agradaria contrastar, a si és veritat, perquè a mi m'han xocat. Una, que si fos algú de la teva corda li haguessis dit que no, Bueno, clar, perquè et planteges, no? Per, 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 per què has de dir que sí, quan tens tanta feina, no? I estàs amb, bueno, amb un nivell d'intensitat com és doncs, ser alcaldessa de la ciutat de Barcelona, sense venir de la política professional, no? Sense tenir una gran estructura de partit, doncs us podeu imaginar que aquests mesos estan sent molt, molt intensos i de molta feina i, i a més amb un nou càrrec que t'obliga molt sovint a mesurar molt el que dius i el que no dius, per això la petició de que no es podia fer servir no, les converses en el dia a dia, perquè és veritat, qualsevol cosa que diguessis eh, doncs podia ser un titular, no? de fet és una de les coses que han passat en aquests mesos, que un simple tuit o un comentari es pot convertir en un titular fins o fins i tot en una portada, no? i aleshores quan tens aquesta responsabilitat feia falta tenir, tenir aquest espai. No? I, I aleshores això, penses, home, val la pena que s'expliqui el que està passant i el que estem fent i el que estem vivint. Eh, ve de gust intentar buscar relacions també diferents, no? que es podria fer una reflexió més, més enllà del cas concret. No? Jo crec que també de les relacions entre la política i el periodisme se'n podria parlar, reflexionar i escriure moltíssim. No? Uh -huh. I jo crec que també hi ha molt camí a recórrer i a explorar en aquestes relacions i, i perquè si no també el periodisme en surt perjudicat. No? Els darrers anys, vull dir, des de la ciutadania, hem vist com, com grans mitjans s'associaven doncs, algunes vegades no? a, a, a partits i això era molt dolent pel periodisme i molt dolent per la democràcia i molt dolent per la política. No? I tenint en compte això, doncs, que hi hagi un exercici de transparència no? i de reflexió en veu alta compartida i que això pugui després tenir un retorn periodístic, era arriscat, i segurament doncs, amb algunes paraules les podria haver afinat una miqueta més, no? perquè quan les llegeixes dius, home, doncs aquí et vas deixant a massa, no? hauries d'haver estat més prudent, però suposo que en, el, que en el còmput global crec que és positiu no? el, el fer aquests experiments de transparència, sobretot això, si penses en anar més enllà del teu cas concret no? I, mm -hmm. i pensar això, que estem intentant millorar les formes de fer política amb humilitat i no pensant que estem inventant la roda i en aquest intent de millorar les formes de fer política, de democratitzar la institució de fer-la més transparent, doncs explorar aquests nous camins també amb el periodisme no? hauria de formar-ne part. Que... Hi ha una cosa, per tant, Albert, que, que crec que té valor de l'exercici que hem fet o que ha permès fer l'ADA, és eh, que no només ha permès que algú, un periodista que no era la seva confiança fes aquest, eh, aquest exercici Sí, sí, aquest llibre, sinó que més m'ha deixat fer de periodista, que això és molt diferent. Eh, jo tenia la possibilitat d'haver fet aquest llibre però que l'Ada no m'hagués deixat fer de periodista i, i el que he pogut fer és això. No fer... val dir només coses bones, eh? No, no, diré Perquè de el llibre també. no ho fas, eh? No, ja, ja ho sé. Que ja no sé. sembli que ara que la tens no, no. a davant no, només diguis coses bones. En el, llibre, eh? en el llibre hi ha, jo crec, proximitat i distància eh, eh. I, i crec que és un, això permet que el retrat sigui, sigui més fidedigne. Eh. Et va dir eh, hi ha temes tabú, són aquests, et va dir... Eh, o ha utilitzat molt l'off de record, allò, mira, t'explico això, però això no ho escriguis. Aquests dies, a les entrevistes que hagi pogut fer pel llibre, dic una cosa que, que sembla que és exagerada, però no és així. He treballat amb absoluta llibertat. Absoluta llibertat vol dir absoluta llibertat. Eh, no he tingut ni llista de gent amb qui havia de parlar, l'he feta com he pogut i com he sabut. La gent ha estat més complicada per després poder-hi parlar. He tractat dels temes que he volgut tractar i si no hi ha coses al llibre, hi ha certs dèficits, és culpa de l'autor, és culpa meva i, i s'explica d'aquesta manera. I no hi ha hagut temes tabú. El que sí que hi ha hagut, i només recordo una ocasió, i és una cosa molt breu, en una sessió sí que recordo que ella va fer una reflexió i va dir això no. Uh, ho he dit, però això no. I això no surt al llibre. Mm. Uh, però és veritat que en totes les sessions que hem tingut, que han estat espaiades algunes vegades doncs, més, més properes en el temps, no hi ha hagut en cap moment cap límit per treballar i això uh, és un tresor per a un periodista. A la vista del resultat, penses que hauria d'haver posat algun límit més? No, jo crec que val la pena fer fet aquest exercici, val la pena, segur. Home, quan et llegeixes, no? quan algú et diu que has dit segons què, dius, home, potser hauria d'haver mesurat una miqueta més, no? Perquè, bueno, a més, clar, és que això és paral·lel a un procés d'aprenentatge molt ràpid, no? De, de què vol dir un càrrec institucional com el de l'alcaldessa de Barcelona, que no, no t'has de comportar ni has de parlar només per als que t'han votat, sinó per tothom, no? Has de ser alcaldessa de tothom. I això, clar, formar part de l'aprenentatge també d'aquests mesos, evidentment. I és veritat que una de les coses que em caracteritza Tothom que em coneix eh, ho sap, doncs alguns podrien dir que sóc bastant apassionada, per exemple, però a vegades això fa també que tingui un accés de vehemència, no? per tots conegut, i aleshores clar, és veritat, quan estàs hores i hores xerrant, perquè vam quedar, no, no recordo quantes vegades, però... Sí, cinc sessions i una de les quals va ser doble, que va ser molt més extensa. com a mínim d'una hora, no? Vull dir, que sí, al final et relaxes i acabes... O sigui, el seu nom sortia constantment a l'agenda de, de, de l'alcaldia, sí, sí, o no? Sí, sí, era conegut a l'alcaldia, sí, sí. <laughs> Jo tinc entès que eh? fins i tot es feia alguna broma eh, a, l'alcaldia sobre, sobre no he això. Dir jo, no he dir jo. Sí, sí. És que el, el, que el que passava és que l'agenda la, de l'ADA és, molt, és molt complicada i moltes sessions, o algunes sessions que vam fer, eh, havien anat saltant de dies. I això feia que cada setmana o cada 15 dies anés a, apareixent. Serra apareixia per allà. Apareixia sobre a l'agenda, exacte, i, i semblava gairebé que parlava més amb l'ADA jo que un regidor, però no era així. No, no, era així. Segona afirmació que ha fet la, la Isaskun, diu... Uh no s'ha llegit el llibre. Uh -huh. O sigui, uh -huh. tu no li vas portar el llibre abans de publicar? Uh, és la primera persona que va veure el llibre editat. Um, tal editat? Tenim, tal com el tenim aquí sobre la taula. No el va veure abans, en cap borrador. Um, quan dic que he treballat amb absoluta llibertat, em refereixo a coses com aquestes. Uh, ja ho dic, per mi és un, és un tresor haver pogut treballar així i jo crec que explica moltes coses de com és aquest llibre i com podria haver estat. Eh, és veritat que quan ens vam trobar en la primera trobada, aquella l'Ada em, va dir, em va dir que sí, i jo li vaig dir allò de no voldria fer una geografia i ella intel·ligentment em va dir si volgués fer que em fessin una geografia sabria qui me la podria fer i no t'ho diria tu, no? No seria jo, exacte, seria així, seria així. I, i aquesta és la forma de, de treballar que hi ha hagut i és veritat que no l'ha llegit prèviament, és així. Ho dic perquè s'ha hem dit moltes coses en aquestes últimes setmanes. L'Ada hi ja està més acostumada que, que jo a que les coses no siguin del tot precises. Jo aquests dies he escoltat que aquell llibre l'ha escrit l'Ada Colau, una cosa que m'ha sorprès molt, i, i també he escoltat en, en algun lloc que, que era un llibre que entre els quals l'havia escrit jo. I tinc mala memòria, però no recordo ningú més. Escrivint al meu costat. Això, això ho vas tenir clar d'entrada, que no llegiries el llibre? Va ser després? És un problema, sí, falta bueno, de no, temps? No, sí, el teni... jo vaig tenir clar que, que si ho fèiem, ho fèiem, no? I que si, si diposites la confiança, la diposites. I aleshores... Mm -hmm. Crec que l'última sessió jo li vaig explicitar. M'agradaria que no el llegissis. I em va dir que sí. Que jo no sé si hi ha periodistes més veterans a, a la sala que puguin explicar o que fessin política, perquè el que sempre sent he sentit explicar és que les entrevistes que es feien a Jordi Pujol quan era president de la Generalitat havien de passar pel Palau de la Generalitat per ser revisades abans de, de publicar. Ostres, doncs mira, afortunadament amb això els temps també estan canviant. Veus? També estan canviant, no? Sí. seria, el, seria el que deia el que deia uh, el dia que li vas anar a portar, uh -huh. com va anar a la conversa? Bé, va anar bé. un 14 de març. Eh, a mi em feia molta il·lusió portar-li el llibre. Eh, ho feia amb cert respecte, però em feia il·lusió portar-li el llibre. I recordo que, que l'Ada em va dir tu que ets periodista, digue'm de què es parlarà. Jo de... Quins era quins, quins era de quin mal hem de morir? Jo li vaig dir quatre temes. He de dir que no, no pensava que tindria tanta transcendència. Crec que si això s'explica en un context de bloqueig de la investidura a Espanya, certes guerres mediàtico-polítiques, no? hi ha una sèrie de condicionants que, que hi intervenen. Però li vaig dir que es podien parlar de quatre temes, de la seva relació amb en Pablo Iglesias, de la seva relació amb els grups de l'oposició, de la relació política Catalunya-Espanya i també d'una cosa que a mi em sembla molt interessant i no sé si a la gent que hagi llegit el llibre li sembla, que és de les contradiccions que li genera o li ha generat aquests primers mesos l'exercici del càrrec calada que és una cosa que eh, a mi m'ha interessat molt com a periodista i és un, un dels privilegis que he tingut, poder descobrir i anar veient en cada conversa aquestes contradiccions i com lluitava contínuament contra aquestes contradiccions de l'exercici del càrrec. Quines són aquestes contradiccions? Oh, aquí el periodista que m'ha observat objectivament. No, les, les parets de l'Ajuntament són molt gruixudes, per exemple, són coses que ha dit, aquesta obsessió per sortir del rol institucional, de l'agenda, de dir el que vol dir eh, quan ho vol dir, hi hagi un militar o hi hagi un banquer davant, una sèrie de coses que, que jo crec que ella intenta conservar, que potser no sempre ho aconsegueix, eh, això potser jo no, no ho sé determinar perquè no segueixo tant l'actualitat de l'Ajuntament, però que sí que jo li he observat que intenta, intenta fer. Sí, no, amb això aprofito perquè per agrair a, a tot l'equip d'alcaldia, no? perquè en tot cas els mèrits són sempre col·lectius, i és veritat que la, els companys d'alcaldia que m'ajuden amb el dia a dia, gestionar la gent, etc. és veritat, la gent d'una alcaldessa d'una ciutat com la Barcelona és molt intensa, s'han de fer molts canvis cada setmana, no? i això porta molta feina, i s'ha de respondre a moltíssima gent a centenars de persones que escriuen cada setmana. No? Volem parlar concretament amb l'alcaldessa. I aleshores hi ha tota una feina d'equip, no? que és invisible però que s'ha de posar molt en valor, perquè evidentment jo no podria estar fent la feina que estic fent si no, si no hi hagués aquest treball d'equip. I és veritat que de les coses que han hagut d'aguantar també són alguns atacs meus de mal humor, no? perquè d'aquesta lluita no? Amb, amb, algunes coses que et trobes, que és veritat que el càrrec té coses meravelloses, no? estar en primera línia d'aquesta ciutat, representar-la, conèixer un munt de gent interessant, aprendre moltíssim, vull dir, té moltes coses bones i pesa molt més lo positiu que lo negatiu, però és veritat que tu només arribar allà no tens temps ni de prendre cap decisió que la gent està plena i la gent està plena de més d'una sèrie d'actes de representació institucional que habitualment o de reunions que habitualment es fan en el despatx oficial, en el saló de cent, amb altres recintes oficials no? I, i que molt ràpidament et poden treure de, de, trepitjar carrer, que és el que penso que no hem de fer. No? crec que un dels mals dels que venim és, és una política institucional que s'ha allunyat molt de la ciutadania i nosaltres hem vingut també per canviar això i, i efectivament s'ha convertit en una lluita, o sigui, de que les reunions setmanals d'agenda és tornar a dir, torna a estar plena i gairebé no hi ha res fora, fora de l'Ajuntament. No? Parlant de reunions, el llibre explica una reunió que jo crec que és molt important o molt significativa o molt simbòlica, que és la reunió que tens amb Isidre Feiner, que de fet ja la, tu vas ser la primera que la, que la vas explicar, diguem, eh, que a mi m'ha recordat un llibre que va escriure el Xavier Domènech, eh, cap Com Comú Podem, al Congrés dels Diputats amb el Jordi Serrano, dos historiadors que expliquen quan els obrers van assaltar l'Ajuntament de Sabadell. I retrata un moment en què l'alcalde Ferrés, l'any 79, acaba a guanyar les eleccions, arriba, entra a l'Ajuntament, pren possessió, però no hi ha cap de les forces vives de la ciutat que vagin a veure'l. O sigui, ningú el truca, hi ha ja com un buit de dir bueno, que va esperant a veure amb què passa, ningú, ni el gremi de fabricants, ni el banc, ni la Caixa, no sé què. I en aquell cas va ser el banc de Sabadell, el senyor Coromines, eh, i un cop hi va anar el Joan Coromines del banc de Sabadell, llavors ja van començar a passar tots, no? Diguem, però hi va haver... I aquella reunió va ser una reunió molt important, i ara que es parla tant de vincular una segona transició, que seria l'actual, amb la primera, realment o sigui, m'hi ha recordat molt com expliques, o com explica el Joan, sí. com retrata aquella, aquella trobada amb Isidre Feiner. No? Tu tenies la sensació també que era una cosa important allò que estava passant en aquell moment? Sí, a diferència de l'experiència de Sabadell, no, van trucar de seguida, no, no van esperar, van trucar de seguida a l'Ajuntament de Barcelona, de fet és un actor econòmic molt important, o sigui que no es podien permetre el luxe de no trucar, diguem-ne. O sigui que sí que van trucar i van mostrar interès en quedar, en general, eh, molts, molts empresaris i, i actors importants del món econòmic altres van trigar una mica més, però no va ser potser tant el fet de trucar com aquesta sensació de primera trobada no? on no ens havíem vist mai i no ens havia passat mai que estiguéssim al davant d'un representant institucional a qui no coneixíem i del que no tenim el telèfon i que mai hem coincidit ni amb un sopar, ni amb un dinar, ni a cap acte institucional. No? I aquesta novetat és la que encara ara es produeix no? en, en les trobades institucionals. I jo crec que això sempre ho dic, li dic a tothom i li dic també als, als representants representants de, de grans empreses, no? És bo? és bo per sanejar unes relacions que està clar que no han estat tot lo bones, no? tot lo netes i clares i transparents que haurien d'haver estat, encara que no tothom hagi actuat malament, eh? no, no vull criminalitzar, però està clar que s'han produït males praxis i aquests dies en estem sentint parlar molt no? Uh -huh. de portes giratòries, de corrupció, de, de papeles de Panamà, etc. Llavors està clar que aquesta relació entre el món empresarial i el món polític no ha tingut prou transparència i jo crec que hi ha hagut una certa confusió de rols. Llavors el fet que arribi gent nova i que hagi d'establir relacions noves, jo crec que és una oportunitat per tothom, no només per nosaltres o per la ciutadania o per, o per qui ara fem de polítics institucionals, sinó també pel mateix món empresarial. No? De, anem a fer net i anem a, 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 netejar completament l'honor de les relacions entre el públic i el privat i anem a ficar regles del joc clares i transparència perquè tothom pugui fer bé la seva feina no? sense estar sota sospita. Llavors jo crec que ens ho hem de prendre com una oportunitat. No sé si tothom ho veu igual, <laughs> intueixo que no, no, però, però aquestes situacions es segueixen produint a dia d'avui. El periodista Kelly. li sobre la de No et veig. ¿Va ah. preguntar sobre la No. No. el no. Doncs... Eh, ells no ho van treure així d'entrada, com a primer tema, eh, però jo sí que el vaig treure, clar. A tot, era l'objectiu de la reunió, de fet, parlar d'aquest tema concretament, de l'habitatge i de l'adhesió en pagament. Per què no s'ha endavant mesures? Home, sí, s'estan portant endavant des de la ciutadania. Des de la ciutadania s'estan portant endavant. Eh, l'adhesió en pagament és un tema de regulació estatal, de lleis estatals però la PA i els col·lectius ho estan portant endavant. A Catalunya s'ha avançat amb la llei 24-2015, gràcies a les entitats, es va aprovar per unanimitat, els ajuntaments estem començant a aplicar aquesta llei i hem començat a recuperar centenars de pisos buits per posar-los en lloguer social. Encara queda molt camí per fer, però respecte a anys anteriors s'està avançant, sobretot gràcies a l'acció de la ciutadania. I ells en són conscients també, vull dir, jo crec que també en, en totes les converses estava molt present no? l'acció de la ciutadania aquests darrers anys i el fet de que, de que no podíem no parlar dels pisos buits, mm -hmm. de la dació en pagament, del lloguer social... No? i, i que d'alguna manera havien de col·laborar. Uns més, altres menys, i per això doncs, quan no col·laboren tant estem apretant, estem començant a posar sancions, no? perquè també és el que ens toca a nosaltres. No? Gràcies per la intervenció. Eh, jo li preguntava això al periodista, què li va cridar l'atenció d'aquesta reunió, d'aquesta trobada? Uh, eh, a mi el que m'ha cridat l'atenció abans d'aquesta trobada és el fet que, que crec que l'equip de l'ADA el que li va passar és que, a diferència del que havia passat en el seu moment eh, en els primers ajuntaments democràtics, ells tenien l'agenda la, molt plena des del principi, és a dir, tothom volia parlar amb l'alcaldessa des d'un primer moment i tots els lobbies, les patronals, els bancs també volien, volien parlar-ne i la gran lluita era intentar fer forats perquè no només els mateixos actors de sempre fossin els primers que veiessin la nova alcaldessa i el nou equip de govern i això sí que em consta que va ser un exercici, diguéssim, de tibentós en què, què s'hi va posar la banya mm. uh, això és així i sobre la visita de, de l'Isidre Feiner no parlo de l'Ada, parlo de de l'equip de, de l'ADA, alguns explicaven amb certa sornegaria que gent de les patronals, gent dels bancs, eh, tots de cop s'havien fet des de baix. Eren gent que, molt poderosa però que havien començat sempre des de baix, currant-se moltíssim, que segurament és cert, però era sorprenent, o almenys així m'ho transmetien a mi, jo no hi era en aquell moment, mm. eh, aquest exercici que tothom verbalitzava no?, en les primeres visites a l'alcaldessa. Aquestes, això que es parla sempre de les 400 famílies, eh, com diries que les 400 famílies han rebut a Ada Colau com a alcaldessa? Bueno, no, no voldria fer afirmacions categòriques de les 400 famílies. Està clar que vull dir, hi havia un poder constituït de gent molt acostumada a manar, que igual que la senyora Ferrusola no, va parlar de com si ens haguessin entrat a casa, que sensació la vam tenir, també. Vull dir, amb qui havíem anat a la ciutat, la sensació de que ens han entrat a casa uns estranys, Eh, doncs és evident que l'has tingut. Però també és veritat que et trobes amb gent que ha estat governant o que ha estat en poders econòmics que veus també que et mira amb curiositat. No? Vull dir que no tothom és monolític i és exactament igual, no? però, però sí, evidentment amb estranyesa i, i a vegades amb una certa por, perquè a més, clar, amb, amb tota aquesta gent no ens coneixíem amb ningú. No? I, i clar, vol dir que l'única imatge que tenien de nosaltres era a través dels mitjans de comunicació. Que jo estic segura que hi ha molts bons periodistes que intenten bé fer bé la feina, però d'entrada hi ha un tema de la societat mediàtica actual que és que la simplifica molt no? i que tot es redueix a titulars que simplifiquen molt la realitat. I aleshores bueno, doncs podia, hi havia gent que es pensava que arribaríem nosaltres i que haurien les siete plagues a Barcelona, no? Vull dir que s'acabaria el món, seria el caos, i no ha passat. No? també jo crec que hi ha gent ara que s'està reubicant veien que efectivament doncs, no, això, no, teníem, no teníem banyes i cues, que sí que hem vingut a canviar coses, perquè hem vingut a canviar coses, no estem aquí per fer el mateix, no? però que som gent raonable i que tenim arguments i que tenim experiència i que tenim, i que tenim coses a portar. No? Clar, ara, si, cinema si anem a fa un any, el 2015, el mes d'abril, estàvem en precampanya, punt a punt de començar la campanya per les eleccions del 24 de maig, no? per tant, aviat farà un any, aviat haurem de començar a fer balanços d'un any i què ha passat. Parlaves, m'ha interessat aquest, aquest terme, hi ha gent que s'està reubicant. Amb què consisteix aquesta reubicació? Bé, bueno, doncs ho estàs notant, per exemple, que ara hi ha moltes empreses que volen fer temes socials no i que potser no entenem el mateix per social, Ui, també això ho hem de definir bé, no? Perquè què vol dir fer mesures socials eh o ambientals, no? I, I tenir un comportament responsable i ètic, efectivament nosaltres això ho volem promoure, no? I estem impulsant moltes mesures a nivell de govern amb la contractació amb clàusules socials, etc però amb codis ètics, amb més transparència, amb concursos públics, no? En, en, llocs on abans no es feien concursos. Vull dir que efectivament hem vingut nosaltres per, per fer més transparència i per, i per fer, doncs, intentar promoure una economia més justa, més ètica, no? més redistributiva també, i, bueno, I això, evidentment, hi ha molta gent que s'està donant i això, si volen tenir millors tractes tant amb l'Ajuntament com en general, no? tenir facilitats per, fer, per impulsar activitat econòmica, doncs han entès que a Barcelona ara hi ha un govern que vol promoure una determinada economia i els més intel·ligents ho estan veient i estan, estan fent propostes o començant a parlar de fer propostes no? doncs, doncs això més socials. En aquests primers contactes el que tinc entès és que l'equip de govern i l'ADA mateix eh, el que transmetien és que aquesta col·laboració entre els diferents actors econòmics de la ciutat era una col·laboració sana però que s'havia d'entendre que el que volia el nou equip de govern és que la iniciativa havia de ser pública i això és especialment significatiu en la relació amb els bancs. No? Els bancs estan acostumats a una certa relació amb l'administració o hi poden estar acostumats i el que potser el sobte d'aquestes primeres trobades és dir, escolteu, podem fer coses junts, hi ha molt camp per recórrer, però l'iniciativa és pública. No? Clar, perquè per exemple, no? amb, amb què entenem per social? Doncs amb l'Isidre això va passar que ell, amb la millor intenció, explicava això, que ell també era un home senzill que venia de família humil i que s'havia fet a si mateix i que tenia una gran consciència social. De fet, tothom que el coneix diu això, no? que ell el tema social li preocupa molt, però aleshores ell em parlava tota l'estona de l'obra social de la Caixa. No? I clar, al final jo li vaig dir, escolta, mà, em sembla molt bé que facis obra social, però jo no vull a caritat de les entitats financeres, nosaltres volem fer una política pública d'habitatge i necessitem fer un parc públic de lloguer social, més enllà de que tu després puguis fer obra social, que està molt bé, però aleshores nosaltres el que necessitem són pisos, però perquè tinguin gestió pública, amb criteris públics, perquè efectivament arribin a les famílies que ho necessitin. No? Hi ha una cosa que potser pot semblar més anecdòtica que explica en Joan al llibre, en aquests tractes, en aquestes reunions, que és la qüestió de, la, de com se saluda una alcaldessa. Sí, bueno, és bona, no? Sí. I, i l'alcaldessa diu que a vegades els dos petons li semblen excessius. Sí, és una cosa que no està resolta encara. Encara, encara depèn del dia. <laughs> encara depèn del dia. Perquè és veritat, o sigui, bueno, a mi m'agrada ser una persona propera no? I, i a més a casa meva som molt de tocar-nos, no? som moltes germanes i som de tocar-nos i de fer-nos petons i a mi això m'agrada, m'agrada la gent propera. No? Però és veritat que quan representes una institució i que vols que cadascú tingui el seu paper clar i a més hi ha aquesta diferència entre homes i dones en la representació del poder on clarament no es tracta igual si ets una dona que si ets un home, no? El el tipus de tracte és diferent. Uh -huh. Doncs és veritat que en segons qui t'agradaria marcar una mica de distàncies no? i dir, bueno, si ens hem d'agafar la confiança ja ho decidiré jo, però tu no te l'agafis d'entrada, no? millor que cadascú tingui el seu paper. I és veritat que, que a vegades dubtes, no? de dius, ostres, posaria la mà però ja m'està fent dos petons i jo aquí hagués donat la mà, bueno, encara no, no ho tenim del tot resolt. Crec que és especialment incòmode, o li sembla especialment incòmode amb els homes encorbatats, és a dir, el, el prototip no? d'home encorbatat que es creu en poder i que, diguéssim, hi ha una invasió de l'espai, no? Si no ja, a mi m'agrada tenir relacions de confiança, però no m'agrada que s'agafin la confiança sense donar-la. No? Mm. És aquesta una mica la diferència. I quan tu estàs en un rol institucional que a més saps que, que, no, que no he, no, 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 tothom està notant la diferència en què ets la primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona i a més d'origen humil i a més amb un passat d'activista social, doncs semblaria no, que és més fàcil tenir un tracte informal. I dius no. Sí, podem tenir confiança, però hem de tenir una relació formal. No? I aquí són dubtes, que és veritat que jo sóc més de donar petons, però penses que potser és millor que ens donem la mà. No? Has parlat de distància, aquest concepte, eh, i de fet el Joan Serra comença el llibre parlant també de distància. És a dir, eh, ell es fa la pregunta de dir quan t'atorguen el benefici de la proximitat, és a dir, quan l'alcaldessa de Barcelona diu sí, d'acord, ens podem trobar i et pots trobar amb la gent del meu equip per fer un retrat, eh, quan t'atorguen aquest benefici de la proximitat, pots trobar o pots saber trobar la distància correcta, exacta, uh -huh. per poder fer un treball periodístic eh, encertat. Eh, I diu, això ho ha de respondre el lector, un cop hagi d'acabar el llibre. Jo, és així. Jo sí, que sí. He llegit, També llibre... és una manera de, vendre vendre'l. No? Exacte. exacte. No, no. Però, però, però a mi em sembla que, que això és una, ho superes amb nota, però també és quina és la distància, o sigui, obre un debat, quina és la distància que hi ha d'haver entre periodistes i polítics. Uh -huh. O sigui, quina és la distància correcta, diguem? Eh, us heu de trucar? Eh, o sigui, podeu anar a dinar un dia? Pots anar a dinar amb periodistes? Millor que no? Eh, què passa amb això? Doncs nosaltres també ens ho preguntem. Estem working progress, diguem-ne. Ho estem, estem pensant, no? El que sí que tenim clar és que nosaltres no entrarem al joc de, de, generar relacions clientelars com algunes vegades o alguns partits han fet i tots ho sabem, no? tots ho sabem i a vegades no és més elegant dir-ho però potser s'ha de començar a dir i aleshores jo de fet recordo també que en un acte de l'ARA ho vaig dir publicant, vaig dir, sí. jo em comprometo a no trucar mai al director o ara la directora de l'ARA per dir-li què ha de posar i què no ha de posar, si s'ha de publicar o si de revisar una entrevista, i jo em comprometo a que mai faré aquesta trucada i de moment he complert. Crec que vas dir, era l'acte del cinquè aniversari de l'ARA, que si ho feies que ho publiquéssim. Eh? Exacte, si ho faig públic publiqueu i ho denuncieu. Um, eh, aleshores, però més enllà d'això, és veritat que jo crec que hi ha d'haver una relació propera, crec que és bo que hi hagi una relació propera, no?, per comprendre millor les coses, per, per, per fer un bon seguiment, i fins i tot poden haver-hi relacions de confiança, però cadascú que tingui sempre molt clar el seu paper. I aleshores, realment, doncs, establir els límits potser no serà fàcil, jo crec que una qüestió absolutament clau és la transparència. És la transparència i, per exemple, publicar l'agenda. I aleshores que si et trobes amb periodistes que ho puguis posar a l'agenda no? I, i que no passi res. Però que... I, aleshores jo he anat a dinar amb, periodistes o amb persones del món dels mitjans aquests mesos, no molt, però alguna vegada sí, i el que sí que hem fet és posar-ho a l'agenda pública. No? Sort que no he anat posant el teu nom, perquè si no... Aquí sí, s'agraeix. La cosa ja hagués sigut pública, ja hagués estat una mica... A veure com ho explico a casa. Com? A veure com ho explico a casa. Exacte, sí, sí. Aquest ha anat la, la cosa una mica més enllà. Uh, tu no eres una nouvinguda al món mediàtic, per entendre, és a dir, tu ja havies tingut relació amb els mitjans de comunicació, ja, ja saps uh, de quin mal hem de morir, entre, entre cometes, no? Què t'ha sorprès d'aquest gairebé primer any a l'Ajuntament des, de des del punt de vista mediàtic i els mitjans de comunicació? Home, doncs és veritat que malgrat estar acostumada, perquè és veritat que havia sortit molt a mitjans de comunicació, però la pressió augmenta, augmenta molt, no és comparable. O sigui, és com si tot el dia anessis caminant amb un focus a sobre i qualsevol cosa que puguis dir a Twitter o qualsevol paraula fora de context o, o que es pugui malinterpretar, doncs que efectivament pot ser un titular o pot ser portada. O sigui, realment un, un nivell de pressió que no havia viscut abans. No? I, i la pèrdua absoluta de l'anonimat, que, que és veritat que comença a pesar una mica, segons com. No? Vull dir que hi ha dies que voldria ser una mica invisible o tenir una mica de privacitat, i això realment ha desaparegut completament. completament. Quan un governa, m'imagino que mira els mitjans i, i fa recompte de quins són els seus suports mediàtics. Et sents o ho sentiu a Barcelona en Comú amb prou suports mediàtics? Bueno, és que no, no hauria de ser aquesta la pregunta, no? perquè no hauríem de tenir ningú, ni suports, ni detractors mediàtics, no? que és el que dèiem abans. Hauria d'haver-hi, en general, periodisme rigorós, que digui les coses com són, si són bones, bones, si són dolentes, dolentes, o en tot cas, que siguin els lectors també dels diaris els que jutgin. No? Però és veritat que hi ha orientacions, no? en alguns casos més, en altres menys, Uh, està clar que nosaltres bueno, d'entrada no teníem cap suport, diguem-ho diguem clar, no? de cap poder constituït en general. I tot i així, jo crec que és molt bon senyal democràtic que la ciutadania està en un moment, després de tots aquests anys, no? de crisis, de mobilitzacions, de 15M, de moltes novetats, com les xarxes socials, que també estan, jo crec, interpel·lant el periodisme, dient, bueno, ja no sou l'única font d'informació, així que si no sou rigorosos o no sou suficientment plurals, la gent té capacitat de buscar-se altres mitjans de comunicació, no? més autogestionats, més col·lectius, més plurals. O sigui que ara s'estan rediscutint moltes coses amb més veus, no? ja no és és tampoc només el periodista i el polític, el ciutadà ciutadana demana ser protagonista en la informació, en la reflexió, en decidir què és prioritari i què no ho és. No? I jo crec que això és bo per tothom, per la política, pel periodisme i per la democràcia en general. I ara mateix estem redefinint tot, tot això. No? I, i, per exemple, en aquesta relació entre periodisme i política, jo no tinc cap problema, de veritat us ho dic amb que se'ns facin crítiques, crec que en democràcia la crítica és bona, no? serveix per qüestionar, serveix per anar més enllà, serveix per, per millorar vull dir que és necessària absolutament, però per exemple el que encara està més mal vist és que un polític pugui criticar un periodista això et diuen, tot cap de premsa et diu ni se t'acudeixi criticar, no? no dic amb la trucada eh? que això evidentment no s'ha de fer, però que per exemple doncs, puguis expressar-te a les xarxes socials o en una conversa no? que puguis criticar un mitjà o una notícia, està molt mal vist. Això tot perquè... ho tenen prohibit completament prohibit, això diuen que no es pot fer perquè sembla que vols controlar els mitjans dius no, no, si jo no vull controlar els mitjans però no es pot criticar cap a tots els costats no? si, si critiquen a tu, no pots tu també criticar de dir, bueno, això és suficientment rigorós, per què no m'has trucat abans de publicar aquesta informació sobre mi que és clarament sesgada no? I, que no, i que li falta informació que jo t'hagués pogut donar, això també passa en el dia a dia no? i aleshores, vull dir que la pregunta ha de ser mútua en les dues direccions uh -huh. Crec que només ho va fer un cop en la campanya electoral de les eleccions municipals Slada, eh, que és un cop que va fer un tuit quan va veure escrit el seu nom al costat d'Osama Bin Laden. I aquest dia no va, no va poder i va fer, va fer un tuit, però no li recordo, almenys jo personalment no m'hi vaig trobar, crítiques directes a la feina. Sí, bueno, allò més que era una broma simpàtica, no? Vaig estar encantada d'aquella consideració informativa perquè realment era graciosa. Quina és la cançó favorita de la de, la de Colau? Doncs t'he de dir que no ho sé. Sé que, sé que n'hi ha una que cita, no sé si és la favorita, sí. però que una, una que cita amb els seus amics, que és una de Franco Batiato, Uh, centro de, de gravetat permanente Què diu la lletra de centro de gravetat doncs, permanente? Ara, ara m'agafes, però no, no, la, no la sé de memòria no, però, però, però diu, sí que explica una manera d'entendre la vida Busco un centre de gravetat, de gravetat sí. permanent uh, per no haver de canviar d'opinió sobre les coses i sobre la gent, no? més o menys sí literalment així diu la cançó no? <laughs> literalment, sí, sí però I... jo sempre explico que aquesta havia estat la meva cançó o sigui, quan em deien una cançó que és la típica pregunta que no t'agrada per cert, en les entrevistes per favor, la teva cançó el teu llibre, prohibit, la teva que, pel·lícula que el teu menjar <laughs> ostres, tu, dir, delicat, que, no, que no la, la vaig, fer, aquesta, fent, no la vaig la, fer o sigui, te la segueixen fent i dius de veritat doncs, bueno, a part de que són preguntes fatals, però és veritat, és inevitable que te les facin, aleshores ho has de pensar, no? No ho havies pensat mai, una cançó, només una. Doncs, pues bueno, si has de dir una, finalment vaig arribar a la conclusió que era aquesta del centre de gravetat permanent, però també he dit que ha deixat de ser la meva cançó fa cinc anys. Fa cinc anys o des que ets alcaldessa? No, no. Que ara ja pots canviar d'opinió. Fa cinc anys, des de que vaig ser mare. Sí? Des que ser mare tinc un centre de gravetat absolutament inqüestionable, es pot acabar el món que jo tinc un centre de gravetat que és el meu fill i aleshores a partir d'aquí ja podem parlar. És sagrat a l'agenda de, de l'ADA eh, posar conciliació i en certs dies que allò intenta intenta que siguin intocable. No sempre és passa que com a mínim surti la paraula perquè consti la voluntat diguem però, mm. però després hores de conciliació més aviat poques de moment Exacte. és un dels reptes encara que no hem aconseguit. Mm -hmm. En general eh, no només jo sinó tot l'equip de govern l'equip tècnic tots nosaltres tenim molt clar que la política ha de ser molt més conciliable amb la vida normal de la gent i ara mateix no ho és, no ho és en absolut. I realment falta falta que, que, que trobem la manera de, de distribuir més les feines i que, i que hi hagi hores per la vida, perquè és que si no una persona que vulgui gaudir de, de, la maternitat i de tenir una esfera privada i de cuidar les amistats, amb aquestes feines ara mateix és molt complicat. Tornaré al Franco Batiato, però ja que estem a la conciliació. No, perquè, perquè crec que és interessant. Uh, però ja que estàvem amb... amb... Amb, amb la conciliació i amb, i amb com ho fas tot això. Clar, jo moltes vegades veus els polítics, eh, uh, alcaldessa, el president de la Generalitat, consellers, regidors, l'agenda que tenen, i, i penses, quin exemple estan donant? O sigui, l'exemple que estan donant el, els nostres representants públics és d'agendes de, de, de 15, 16 hores de treball, de, de 7 dies a la setmana. Això és absolutament insostenible. És a dir, quantes hades colau farien falta per ocupar el càrrec d'alcaldessa de Barcelona. Sí, sí, com a mínim hi ha ja feina per dues, eh? ja t'ho dic, com a mínim. <ríe> <ríe> Millor si fossin tres, perquè com que també els caps de setmana, doncs realment donaria per, per tres ben bé. Sí, sí. Uh, Franco Batieto, sí. canviar d'opinió sobre les coses, sobre la gent. Sí. Tens la sensació que has canviat d'opinió sobre coses o sobre persones des de que ets alcaldessa de Barcelona? A veure, amb temes realment de fons, no? No, amb això no, o sigui amb, amb, el, amb les teves motivacions, amb els objectius que persegueixes, amb això no Home, evidentment que sí que canvies l'opinió sobre el mateix exercici de, de la política institucional, no? Ara empatitzes molt més amb el càrrec de polític no? que sempre l'havies vist molt distant i evidentment que pensem que hi ha molt a millorar i que es poden fer les coses d'una altra manera però també empatitzes o sigui, jo, jo, això ja ho he dit, no? Que ara d'entrada qualsevol alcalde o alcaldessa jo empatitzo, sigui de la formació política que sigui, no? Perquè sé realment la, la dinàmica amb, que suposa. empatitzes amb la Guàrdia Urbana, per exemple, quan abans era molt més difícil? No, bueno, abans també s'havia generat una idea no, de que érem totalment crítics no? I, no, I el que s'havia dit és que hi havia hagut alguns episodis no, de males praxis, com en qualsevol altres àmbits, algun de polèmic i que per tant, precisament pel bon nom de la Guàrdia Urbana, ens havíem d'assegurar no, que el model de Guàrdia Urbana fos absolutament transparent, de proximitat, perquè, perquè no passessin coses així. Però és veritat que, evidentment, quan, quan coneixes molt més el dia a dia i coneixes eh, doncs moltes accions invisibles, no, molt difícils, la gestió de Ciutat Vella doncs és una cosa molt complicada, on hi ha molta feina molt sacrificada en el dia a dia i hi ha gent molt professional a la Guàrdia Urbana que està fent una feina molt poc reconeguda i això els hi he dit amb ells també, no? perquè, perquè és veritat, o sigui, hi, ha, hi ha una cosa molt injusta que és que la seguretat només se'n parla quan hi ha un problema quan funciona bé, no? que això passa també en general a la política municipal, especialment amb la seguretat, però en general amb la política municipal de les coses que van bé pràcticament no se'n parla o se'n parla molt poquet, però en la que hi ha un problema aleshores sí que no? és quan has de respondre, quan, quan s'omplen pàgines i és veritat que a vegades pot ser injust això. Una de les coses que, que he descobert en aquests mesos és que l'ADA no suporta no fer política i que els discursos han de tenir càrrega. No? Els discursos institucionals, buits de contingut, no... Eh, no I els pot canviar? No, no li interessa. Discurs? Els canvia. Ho dic perquè ara que parlàvem de la Guàrdia Urbana, recordo que un dels discursos que, que ella va canviar just abans de fer l'acte és el primer acte que tenia amb la Guàrdia Urbana. I li va arribar un discurs que potser era molt protocolari i amb poca densitat política, eh, i el va canviar de dalt a baix, perquè ella entenia que entrant a l'Ajuntament i en el primer contacte amb la Guàrdia Urbana el que havia de fer és dir coses i no dir coses que estiguessin buides de contingut. No? S'havien d'explicar coses i el missatge era important. I el va canviar, el va, el va estripar i el va canviar. Sí, ho hem fet unes quantes vegades, això. Exacte. No, clar, perquè el que passa és que quan tu entres, entres a un ajuntament que afortunadament té grans equips tècnics, i això també ho vull posar molt en valor, no? qualsevol que entri, nosaltres, o no, no podria fer bé la seva feina si no fos perquè hi ha gent que porta dècades, no? Mm -hmm. i que coneix molt bé la casa, i que té una gran vocació de servei públic i facilita molt les coses. Però, clar, també hi ha rutines, hi ha inèrcies, no? i aleshores a l'alcaldia una de les coses que hi ha és gabinet tècnic, on hi hagi molt bona, insisteixo, que està connectada amb tota la amb amb tota la grandíssima màquina que és l'Ajuntament, perquè són 12.000 treballadors i treballadores, eh? un munt d'empreses públiques, consorcis, instituts, vull dir, és que és enorme. I aleshores aquest gabinet tècnic està connectat amb tota la maquinària, de manera que tu només arribar, eh, doncs ja tens algú que et prepara papers, no? perquè clar, amb l'alcaldia millor cada dia has d'anar a set o vuit coses completament diferents que no tenen res a veure entre elles. No? Un tema de guàrdia urbana, un tema d'educació, un tema empresarial, un tema vull dir, completament diferent entre si. I llavors, clar, t'han de preparar papers, però, però clar, jo no sóc capaç de, de dir un discurs que em sembla que no diu res o, o, o de dir alguna cosa que no em crec efectivament, no? i aleshores doncs al principi sí que vaig tenir una mica aquestes dificultats i a poc a poc hem anat treballant el tema dels discursos i dels papers. Uh -huh. Vas llegir abans el llibre o vas llegir abans la portada del País que parlava de la polèmica, les teves paraules sobre Pablo Iglesias en aquest llibre? Doncs no, vaig llegir primer el llibre, encara que no me l'he acabat, perquè realment també tinc, amb això que deies dels mitjans, no? o sigui, confesso que tinc una certa saturació de mi mateixa i aleshores eh, o sigui això de, perquè a més clar, una de les coses que fa Companys, fas... tenim el titular <laughs> No, veus, un titular que seria ja podem, fora de context. Ja podem anar cap al Verdi, no? Aquest seria el típic exemple d'una frase que es treu de context i ja està. Oh! Oh! I ja està. Que te tenen prohibit que no critiquis el periodista. Exacte, veus un, un exemple perfecte, mira, per una facultat de periodisme ni fent expressament. Jo, jo ara estic tranquil perquè no l'he escrit jo, almenys. Però això no va dir una crítica que sí que faig al periodisme actual en general, no un periodista en concret ni un mitjà en concret, però és que no sé si us heu adonat que jo sóc omnipotent. Aquí Aquest, en aquesta ciutat només estic jo i ho faig tot jo. I aleshores cada dia tu mires el diari qualsevol i és colau por aquí, colau por allà, colau fa això, colau fa allò i és, és una cosa, perquè és curt, diuen, bueno, el govern, el govern, l'Ajuntament, Barcelona, vull dir, hi han formes col·lectives, no? I, o es pot dir el nom de cada un dels regidors, que és gent boníssima, no? que fa moltes coses, fa molta feina, perquè no és només la meva agenda, eh? tots els regidors i regidores van igual de plens els set dies de la setmana, però els mitjans diuen que ho faig tot jo, no? I això, amb aquesta activitat, amb aquesta activitat frenètica que em feu fer. Llavors, aquesta saturació, què té a veure amb el llibre? Ah, no, aleshores deia això, que com que veient-te cada dia colau, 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 jo ja els reculls de premsa els hi demano als col·laboradors que si hi ha alguna cosa fatal que hagi de saber que m'ho diguin, si hi ha alguna de molt bona també, però que demano ja que m'ho expliquin i evito ja mirar-me el recull de premsa i els mitjans cada dia, perquè efectivament vull dir, em canso també no, d'aquesta sobreexposició i a més anar a mirar i anar a emprenyar-me de si no surt això o surt l'altre o... Ja prefereixo mantenir una certa distància i centrar-me més en el que he de fer. Per tant, no has acabat el llibre. No l'he acabat i el del país només vaig veure la portada i no vaig llegir l'interior. Sí. I tu com et va agafar? Diguem, que... perquè clar, un escriu un llibre, que tu el devies acabar quan, el llibre? El vaig acabar el, el febrer, el febrer i el vaig entregar, sí, sí. Ah, per tant, fa relativament molt poc. Molt poc, sí. Que, uh... Hi ha un marge, diguéssim, que és imprescindible. Però com que passen això... coses cada setmana aquí, no sabies... Cada dia, la vida de la Colau Exacte. cada dia passa. No sabies, potser, quin seria l'incendi, és a dir, no. per on cremaria la cosa. No? Exacte, i hi havia possibles intuïcions del que podia passar. El que no controles, és una cosa que, que tu deus comprendre bé, que és uh, quan surt el producte finalment, què està passant en aquell moment. Tu no pots calcular, doncs, que hi puguin haver molts titulars en aquell moment de, de crisis, possibles crisis internes a, a Podem, que hi hagi un bloqueig a la investidura a Espanya, eh, que hi hagi una negociació de pressupostos a l'Ajuntament. Quan jo torno de les meves vacances al mes d'agost i li plantejo l'ha de fer el llibre, tot això no existeix. Mm. I la cosa esclata quan esclata. Diríem que el llibre és oportú o molt inoportú. Podríem fer les dues lectures, no? El que sí que està clar és que ella parla molt clar en el llibre. Parla, parla clar de Podemos, parla clar de la CUP, parla clar de Convergència, parla clar de moltes coses, però algunes d'aquestes veus que poden ser polèmiques. No? Sí, ho poden ser, és, és així. Sí, sí, te, te n'adones que, que té càrrega de profunditat i que allà ja hi ha hi han titulars, això és, és inevitable. Per això quan li vaig anar a portar el llibre, una de les coses que li vaig dir, quan m'ha demanat de què es parlarà, la primera cosa que li vaig dir és la relació amb Paula Iglesias, no? perquè em semblava que era el febrer i allò ja començava a moure's algunes coses, no? hi havia certs titulars i, i, i al final sí, acaben esclatant certes coses, però a mi el que m'agrada és que el llibre, o crec que el llibre ho intenta eh, i aspira, si més no, a tenir tot el context necessari per comprendre l'Ada Colau i el projecte polític de Barcelona en comú. Una, una de les coses que m'ha passat aquests mesos és que crec que ara eh, puc interpretar millor l'Ada. No? Aquest cap de setmana, per exemple, vaig estar cobrint per al diari l'Assemblea d'Iniciativa i l'Ada la van convidar el dissabte i va fer-hi un discurs. I jo crec que en aquell discurs, que va ser molt breu, Uh, i que va acabar amb aplaudiments eh, uh, ella va dir unes certes coses que si tu la llegies o la interpretaves crec que tenien recorregut, no? perquè ara estem discutint un nou subjecte polític a l'esquerra catalana, que serà un dels temes que hi haurà debat en els pròxims mesos, bueno, i alguns dels missatges que va llençar allà eh, uh, eren diàfans, però d'altres també tenien recorregut. No? I jo crec que una de les eh, uh, qualitats que, o alguna dels tresors que m'emporto d'aquests mesos és això, eh, uh, quan l'escolto, uh, saber-la interpretar una mica més bé perquè tinc certes coordenades que em guien. No? Hi va haver trucada de Pablo Iglesias? Doncs em vaig anticipar. <laughs> li vaig enviar un missatge. <laughs> Però sí, sí, li vaig enviar un missatge i li vaig dir, bueno, a més, clar, és veritat que aquí hi ha alguns mitjans que sí que estan molt posicionats políticament en el moment en què estem, que jo crec que sí que han distorsionat, no? jo crec que la portada del país, que, o sigui, no fan, mira que fem coses a l'Ajuntament de Barcelona, no? i una, una portada estatal, eh amb la quantitat de coses crec que interessants que estem fent no ens la fan una portada estatal, no? Però en canvi amb el que no deixa de ser un comentari i no duna relació, fer una portada és jo crec una una certa interès de fer incidència política més enllà del periodisme, però bueno. Perquè realment jo crec que és desproporcionat, sincerament, no no per uns comentaris que es fan sobre una relació, no? I, perquè després jo crec que important també és agafar el global. O sigui, jo crec que en el llibre dic el mateix que, que es pot veure en la realitat, no? que evidentment que poden haver-hi diferències, uh -huh. però que, que evidentment són projectes que tenen doncs, molt en comú no? I, que, i que sorgeixen d'una realitat molt determinada per donar protagonisme a la ciutadania, no? per canviar les regles del joc, etc. El país també podria haver titulat per aquí, diguem-ne, no? però uh -huh. no ho va fer. Alguns detalls més de, del llibre, per exemple, i no voldria fer un comentari sexista que se mantengués així, però podríem estar davant d'un dels pocs casos de personatge femení que va estar a punt de dir que no a Varoufakis? Jo no conec ningú més que estigués en aquestes condicions, vaja. Sí, sí va estar, va estar a punt de dir que no a una reunió amb Varoufakis. Té un sentit i un context tot plegat, i és que eh, el ministre grec venia, o l'exministre grec, venia a Barcelona amb un projecte de construir un moviment paneuropeu i volia la col·laboració de l'ADA i, i, de gent de Barcelona en comú, si es reuneix amb en, amb en Gerardo Pizarrello i l'Ada també havia d'estar en aquesta conversa, però jo crec que ella va pensar, és un personatge que val molt la pena i per parlar amb un personatge que val molt la pena necessita temps i necessita mm, parlar-hi bé i aprofundir en les qüestions no? i, i l'Ada no tenia el temps suficient eh, i al el primer moment ella va plantejar que potser mm, estaria bé saludar-lo i deixar-lo en mans de Gerardo Pizarrello, però al final la conversa va ser tan animada i si, si m'equivoco, corregeix-me, va ser tan animada que t'hi vas quedar no? i i va ser profitosa a més, la trobada, tinc entès. Sí, sí, no? va estar molt agradable, sí, perquè a ell, ell, és, ell és un home que també té una imatge així dura, no? però, uh -huh. com pot passar amb mi a vegades també, no? però després és veritat que era molt, molt agradable en el tracte i molt, molt afable. No, però és veritat això que m'ha passat amb el faquis fa i m'ha passat amb altra gent, uh -huh. no? que dius, és veritat, Bueno, hi ha aquesta petita contradicció també per qui venim d'experiències de, ciutadanes no? més, més col·lectives, més àmplies, que volen això democratitzar les formes de fer política, i entre que sóc la persona més visible i jeràrquicament el càrrec institucional més, més alt de l'Ajuntament, doncs tothom demana reunió amb l'alcaldessa. No? I també perquè a nivell, en aquest cas a nivell internacional doncs és el nom que ha transcendit, no? encara que el projecte de veritat que eh, no, no s'explica per mi, vull dir que, que el procés de Barcelona en comú és perquè milers de persones, i això vull insistir perquè m'ho crec de veritat, és milers de persones que s'hi han deixat la pell, que s'han deixat hores i hores de la seva vida no? fent un munt d'actes a barris, eh, amb un munt de treball de continguts, o sigui, molta gent s'hi ha volcat, hi ha molta intel·ligència col·lectiva i si no, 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 hagués estat possible que jo arribés a ser alcaldessa. Però és veritat que la representació política avui té aquesta cosa de les figures no? que, que, que a més més conegudes són i encara més eh, se les demanen velles no? I, i més visibles es fan i entres en una certa contradicció, perquè dius, bueno, primer, és irreal que jo pugui parlar amb tothom en condicions no? I, que, i que pugui mantenir les relacions. A part, hi ha tot un equip de govern de gent molt vàlida, molt bona, i clar, per això li vaig dir al Gerardo, escolta, mira, ets tu que t'has de fer amic del Barufakis, saps? Tu t'has de fer amic del Barufakis i tu tens la relació amb el Barufakis i algun dia jo l'he de saludar, tu m'ho dius i jo vaig, però, però clar, ens hem de repartir d'alguna manera perquè és impossible fer bé les coses no? i centralitzar tant en una figura perquè si no acabes fent una mica de titella no? acabes passant pels llocs superficialment que és el que jo no estic acostumada a fer i no, no podria fer no? i en Joan Serra tampoc i la prova és, és aquest llibre del qual sobresurt entre moltes frases una que per mi és cap que és dir eh, la política catalana ja no s'explica sense l'Ada Colau i segurament hi podríem afegir també la política espanyola. No? Segurament, sí. Moltes, moltes coses passen per, per la persona. Espanta una mica que acabis d'entrar a l'Ajuntament i tothom t'adjudiqui altres destins? No, més que espantar, no, perquè jo tinc molt clar que no, vull, no estic buscant altres destins, llavors no, no tinc por en aquest sentit, no? Però crec que diu molt del moment en què estem, no? Que és un moment d'apertura política, per bé i per mal, per mal perquè generen incerteses i molta gent doncs, busca respostes ràpides no? i cares i aleshores els que són més visibles doncs, se'ns busca recurrentment no? per explicar doncs, què passarà o què farem o si uh, però, però també molt positiu el fet que hi hagi apertura política, que hagin passat moltes coses que eren inimaginables fa un any, fa dos anys, i aquesta apertura, doncs és veritat, se'ns interpel·la a, a, a persones noves no? que hem tingut un paper destacat en els darrers temps, doncs se'ns busca més, però crec que no, té, no ha de tenir més explicació que aquesta, però jo insisteixo, o sigui, els projectes sòlids, els projectes de futur, no s'explicaran mai ni per una persona, ni per dues, ni per tres, ni en la vella política, ni en la nova però els política. els lideratges són molt importants. Els I a lideratges vegades... lideratges són importants, les cares visibles, els portaveus, i ha gent que té més facilitat de paraula, vosaltres sou comunicadors i ho sabeu molt bé, no? vull dir que una cosa és que tu puguis ser cara visible d'un projecte col·lectiu, però un projecte de futur en política com en altres coses no s'explica només amb una persona, ni amb dues ni amb tres. No? I, I evidentment, bueno, o sigui, jo entenc que se'm pregunti reiteradament, però de veritat us ho dic, no, no tinc pensat ser res més que, que alcaldessa de la meva ciutat i a més crec que és un càrrec importantíssim que, que mereix no, tot l'esforç per fer-ho el millor possible. I a mi se m'ha votat per ser alcaldessa de, de la ciutat de Barcelona. I crec que el municipalisme, a més, crec que és un error de l'antic règim que crec que hem de renovar eh, el fet que el municipalisme s'hagi considerat com el darrer esglaó Crec que hauria de ser al revés. Com és, un trampolí és per accedir... Com bon un trampolí lloc. i com l'administració més de gestió i més... O sigui, és precisament l'administració que cada dia ha de respondre, que cada dia ha de resoldre problemes, que no pot estar fent disquisicions perquè ha de respondre a la ciutadania i és també l'administració més pròxima, més fàcil d'interactuar amb la ciutadania, de donar protagonisme, de ser transparent, d'obrir les portes no? i de, per transformar la política. Vull dir que si hem de millorar la nostra democràcia, està clar que, que el municipalisme és el lloc des de des fer-ho, no? per, per excel·lència. Així que crec que realment eh, estic en el lloc més important i no, no vull estar en un altre. No? Ara, per si no teníem prou embolic de termes sí. i amb tot això, ahir em va afegir un, a veure si el recordo exactament, federalisme multiurbà del nivell, pot ser? No, nivell, no. Del nivell no invento, eh? perdoneu. Multinivell, eh? multinivell. Ser... multinivell, perdoneu. Però, de Federalisme multiurbà. Va ser una, una petita llicència, eh, diguem-ne, per, per il·lustrar una, una reflexió. No pretenia instaurar una nova categoria que iniciés una nova fase del nostre mandat, diguem-ne. Era sí, era, vaig aprofitar una conferència de la sí. càtedra de, de Pasqual Maragall per tenir un moment més reflexiu, no? que sortís del dia a dia i que pensés una mica com hem de repensar la governança i parlava de l'escala metropolitana. No? I en aquest sentit, dient que hem de fer un pas més en la ciutat metropolitana, que va ser una de les moltes visions del que sempre dic que ha estat el millor alcalde de la ciutat, no? que és Pasqual Maragall, doncs seguint el llegat del Pasqual Maragall, que va ser el que va començar la ciutat metropolitana, però hem de seguir aquest procés i hem d'anar més enllà, no? i hem d'anar més enllà en la governança i hem de començar a pensar que en el futur doncs, que es pugui escollir un alcalde o alcaldessa metropolità no? I, que, i que realment hi hagi una reflexió metropolitana, perquè els grans temes i els grans reptes que tenim, sens dubte, en tots els nivells, no? en transport, en energia, en, en democràcia, en, bueno, en molts temes, són clarament d'escala metropolitana. No? Jo crec que el projecte Barcelona en Comú i l'Ada Volà en concret té el mirell del maragallisme i l'Ada representa una cosa que havia exemplificat Pasqual Maragall que és aquesta frescor en la gestió diària, en la seva relació amb la ciutadania, amb el contacte amb els barris i jo crec que en això sí que hi ha una voluntat de l'equip de govern i de l'alcaldessa de, de representar aquest nou maragallisme no? amb la distància i sense apropiar-se de la marca perquè hi ha molta gent que la reivindica no? jo recordo unes paraules d'en Jordi Martí abans de les eleccions municipals del 24 de maig que deia, qui agafi la bandera del maragallisme no, Barcelona guanyarà les eleccions. La va agafar la de Colau i va guanyar les eleccions. Mm -hmm. Segurament l'ha agafat més després que en aquell moment. Segurament, no? I, segurament. Perquè jo crec que la reivindicació ha sigut més posterior que sí. que no pas... Jo ja havia dit en el passat, ah, sí? abans de ser candidata i tot, que Pasqual Maragall em semblava el millor alcalde, però és veritat que nosaltres no ens el vam voler apropiar, mm -hmm. no? que el vam citar molt menys en campanya que altres, que altres sí. formacions. Però mm -hmm. sí, sí, ens hi hem reconegut sempre i evidentment no vol dir que siguem el mateix, eh? vull dir, estem en moments diferents i també també hi ha coses que som crítics, diguem-ne, no? respecte a... Sí, crec que en el llibre explicava en, en Gerardo Pissarello que, que hi ha una relació amb el maragallisme, que és que Pasqual Maragall era un, una persona que no s'encorsataven les costures del partit, no? Mm. això li costava moltíssim, i que això respon a un cert tarannà llibertari que sí que tenen impregnades moltes de les persones que estan a la candidatura de Barcelona en Comú, que eren a la candidatura i que ara formen l'equip de govern. I que li diuen, li tenen prohibit criticar periodistes, i aquí, i, eh, I crítica periodista. que això ho hagués fet igualment per uh, Joan, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Enhorabona per aquest, per aquest llibre, per, per aquest tros de llibre sobre l'Ava Colau i alcaldessa. Moltíssimes gràcies també per compartir aquesta visió que segurament no veiem tant, no? De, de, de una mica intentar viatjar pel que han sigut els budells d'aquests primers mesos d'alcaldia reflectits en el llibre i en aquesta conversa. Per tant, moltes gràcies també. I a vosaltres gràcies. també, gràcies.